Reunits els membres de la Junta Directiva de l'Associació Cultural Joan Amades, Josep Maria Gol i Parlàcia, José Luis Gutiérrez i Delgado, Adrià Bellán-Cartró i Albert Domènech Alberdi, el president Gustau Moles López i Guillem Roma i Batlle, que actua com a secretari en aquest acte, fan constar que atorguen el Premi Joan Amades 2021 de Cultura Popular i Tradicional Catalana a Antoni Torrent Bosch, en reconeixement al seu activisme i paper de mecenes de la cultura popular a Mallorca i en projecció arreu dels països catalans, pel lideratge en la creació i acolliment de multitud d'iniciatives culturals amb gran eficiència i èxit, sempre des de la humilitat i la discreció i amb la constant voluntat de teixir complicitats. A Barcelona, el 8 de novembre de 2021. Gràcies. Ja està. Gràcies. El primer que vull dir, això sí, és que estic molt content i molt agraït a la Fundació Joan Amades per recordar-me això. Agraït per dues coses. Per una, per la distinció en si mateixa. I l'altra, perquè per jo Joan Amades sempre ha estat un referent. No d'ara, sinó des de fa molts anys. Jo he dit moltes vegades que Joan Amades és el mossèn Alcover de Catalunya. Jo sempre he tingut una idea de que tots els que tenim una llengua som un poble. Això és el primer de tot. I tant és igual que el poble siga de l'Alguer, com que siga d'Andorra, que siga de Catalunya, que siga del País Valencià. És igual, això que de Joan Fuster, quan diu bon dia, te contesta bon dia, que és la definició més senzilla i clara de lo que és un poble. Hi havia un desconeixement molt gran de lo, per part de Catalunya, de lo que era en realitat el poble mallorquí. És a dir, venien a passar vacacions, venien a la platja, venien al sol, el pa en tomàquet i un pot de sobrassada, però que no arribaven a conèixer l'essència vertadera. Que aquesta essència vertadera era la que ens mantenia lligats, de fet. El que passa és que no la teníem visualitzada. I jo vaig intentar visualitzar, fer visible aquesta germanor que tenim entre els dos pobles.